surtin algunes paraules que potser no tots Perdó, entenem. perdó. No, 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 no disculpis, però m'agradaria que ens expliquessis una mica. No? Minyons, el cranc, hi ha tota una sèrie de vocabulari que pertany al moviment Escolta. Sí. Doncs, explica'ns una miqueta doncs, aquest vocabulari. A veure, També algunes... les unitats, què són les unitats... Sí. Va, és que potser no t'ho he explicat. L'agrupament es divideix en 5 unitats, que són, les unitats són els grups d'infants i joves, que són els minyons. Vale? Es divideixen en per tres cursos, com si diguéssim. Tenim els més petitets, que són de 6 a 9 anys, que és el grup de castors. De 9 a 12 anys, que són llops. De 12 a 15, que són reiers, i de 15 a 17, són pioners. I llavors, si els joves volen, poden optar a fer un any de formació, que ja són majors d'edat, perquè puguin tenir com una mena de guiatge i anar-se apropant al que seria el món del monitor, que nosaltres li diem cap escolta. I llavors, dintre de cada unitat, de cada grup, hi ha el que se'n diu el grup de monitors, que el grup de monitors que porten aquest grup se li diu CRAL. Molt bé. I tots els CRALs formen el Consell d'Agrupament, que és tot el conjunt de monitors. Això independentment de que suposo que com a associació teniu un president, un tresorer... Sí, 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 sí. Dintre de l'associació gran... Tenim el tresorer, tenim el president, vicepresident, exacte. I diferents àmbits que s'encarreguen de portar els agrupaments. No? Hi ha l'àmbit territorial, que s'encarrega més de parlar amb cada agrupament per tal de solventar problemes que puguin sorgir amb tema de locals, amb tema d'equip de monitors. Hi ha l'àmbit pedagògic, que s'encarrega de tractar una mica el carnet, una mica la guia de progrés que pot fer cada infant o jove i bueno, hi ha diferents àmbits que s'encarreguen una mica de portar-ho tot perquè no hi hagi només perquè hi hagi una millor organització, no?, per tal de dur-ho a terme. Doncs ara sí, parlem ja d'aquest 15è aniversari, feu 15 anys de la vostra fundació. Explica'ns què teniu previst, com ho celebrareu i de quina manera viureu doncs, la celebració d'aquests 15 anys. Bueno, primer de tot dir que estem vivint tot l'any amb molta il·lusió i amb molta força, estem treballant molt, molt, tot l'equip de monitors. I bé, els actes que farem seran el 10 d'abril, tindrem l'acte de commemoració del 15è aniversari, que tindrà lloc al Parc de la Serreta a les 5 de la tarda. Farem un sopar d'antics membres de l'agrupament, que esperem que assisteixin molts. També hi haurà el 29 de maig, que és bastant important, hi haurà el Fiestón del 15, per tots els joves i gent que s'hi vulgui adherir a la festa. I després ja, com tots els anys, farem la venda de roses de Sant Jordi, a Sant Isidre, i llavors ja de cara al juny, per acabar el curs, com si diguéssim, farem una petita sortida familiar, com fem cada any amb tots els pares, que ells mateixos preparen la sortida i bueno, estan molt engrescats. I ja després és campaments d'estiu, que els estem esperant amb moltes ganes. I suposo que també treballen molt, no?, per preparar-los. Sí, perquè implica... Com que vas a l'estranger, doncs implica complir amb les lleis de l'estranger, més totes les d'aquí de Catalunya, i és molta feina. Però... Suposo que com qualsevol entitat esteu oberts a que s'apuntin nens a participar a les diferents unitats, com perquè s'hi apunti doncs, altra gent a ajudar-vos a fer coses, no? Sí, nosaltres no diem gairebé mai que no a una ajuda perquè, com bé t'he comentat abans, som voluntaris i nosaltres traiem els recursos d'on podem i busquem per tot arreu. I de cara al que m'has comentat de campaments i que vinguin al CAU, assisteixin, doncs estem oberts perquè no tenir més nens que educar i que s'ho puguin passar bé dintre del nostre agrupament. Doncs molt bé, doncs, moltes gràcies per...
per haver vingut avui a compartir una estona amb nosaltres. A vosaltres. I amb aquesta invitació per participar en els actes del 15è aniversari i també per participar, per què no, doncs en l'organització de l'agrupament i en els campaments, ens acomiadem en aquesta entrevista d'actualitat i tornem dilluns vinent. Bona nit. Bona nit.